Hola, què tal? Sé que ha passat molt de temps des de l'últim vídeo que vaig pujar, però és que han estat passant cosetes i, bueno, entre totes les cosetes que han estat passant, com podeu veure, estic en un lloc bastant diferent. Bàsicament estic en una altra casa. Crec que l'últim vlog que vaig pujar era jo buscant feina i visquent en un lloc diferent i estava de vacances d'estiu. Llavors l'actualització que porto ara és que he trobat feina, he acabat el segon any d'universitat. Bueno, he pujat els últims projectes, em falta ja entregar un altre, el meu proposal, però en teoria jo ja he acabat el meu segon any si no he de recuperar. I ara estic visquent a una altra casa, ara torno a viure amb el landlord, amb el propietari de la casa. Estic de vacances ja, tot i que avui és Pasqua, si no m'equivoco, avui és 31 de març quan gravo això. Sí, han estat passant bastantes cosetes. Vaig marxar de l'altra casa perquè l'habitació que tenia, per al preu que estava pagant, era ridículament... Era ridícul, la situació era ridícula. Vull dir, era viure en una caixa de sabates, era llit i armari, i ja està. I aquí tinc llit, armari, escriptori, còmode, una altra tauleta, molt més espai, o sigui, puc fer 4 passes dintre de l'habitació. I bàsicament el mateix preu. I estic una miqueta més lluny de la universitat i on tinc la feina, que ara us parlaré de la feina. Ara ho tinc una miqueta més lluny, però el bus està molt ben localitzat, estic a 20-15 minuts en autobús, depèn del que trigui en venir el bus i depèn del trànsit quan agafo el bus. Però està tot bastant ben connectat i no pateixo. I sí, també la feina que he trobat, ara soc cambrera en un restaurant de pizzas, que és com una franquícia, si és que es pot dir que és una franquícia, em sembla que és una franquícia, és una cadena. I porto ja ben bé 7 mesos, vaig començar l'agost passat. Diria que porto ja 7 mesos. Sí, crec que estic contenta perquè estic aprenent bastantes coses i és una feina d'estar de peu, de passar moltes hores de peu i m'agrada, i parlar amb els clients i poder millorar també el meu anglès i amb els meus companys també. No hi ha cap company hispanoparlant. Hi havia un, però tampoc realment parlàvem. Llavors, a la feina no parlo espanyol tampoc, només parlo anglès i això m'ajuda moltíssim. El que m'agrada de la nova feina és que puc portar el piercing, puc maquillar-me com vulgui, puc portar el calçat que jo vulgui, bueno, sempre quan sigui així com resistent, no? No valen unes sabatetes de ball, per dir d'alguna forma. Puc anar amb les ungles fetes, que això per mi és molt important. Vull dir que puc portar les ungles com jo vulgui. No hi ha com regles sanitàries de... Bueno, potser és una miqueta perillós, no? Perquè si estàs servint menjar, però aquí a Anglaterra sí és bastant igual. Depèn de la companyia, potser es posen més pesats en complir tots els requisits quan es tracta de menjar, no? Però aquí en aquesta feina he tingut la sort de que estèticament puc seguir portant el piercing, puc portar les ungles, puc portar el cabell com vulgui i el maquillatge també, i les sabates, que per mi és com que l'estètica en un ambient de treball, de poder estar còmode jo físicament amb mi, a la meva pròpia pell, per mi és molt important, perquè a l'altra feina, quan jo era barista, sí que podia maquillar-me, sí que podia portar el cabell com jo volia, però havia de portar unes sabates negres específiques i sempre mitjons negres, el cabell recollit important, les ungles ben curtes, i això, vulguis o no, et limita com bastant a l'hora de, en el teu dia a dia, voler-te relacionar, que en el fons t'acostumes, però sempre hi ha una cosa en el reracap que et diu potser sóc jo que sóc massa superficial, qui sap, no?
Però sí, aquesta és l'actualització del meu dia a dia. Ara estic visquent en aquesta casa amb un home que està retirat, té 60 anys, està jubilat, perdó, no retirat. I també visc amb una altra noia que té un any més que jo. Ella és de Liverpool, viu al costat meu, són veïnes i ens avenim super bé. Amb sort vindrà a Barcelona amb mi el proper maig i em fa molta il·lusió poder portar algú i ensenyar-li Barcelona per primer cop, estic molt il·lusionada. I sí, i ara ve la primavera, el bon temps, estic molt contenta, ja he acabat les coses d'universitat i ja sento que puc tenir més temps per mi, tot i que ara em queda entregar el proposal, que el proposal és com una mena de... No em queda ben bé clar què és el proposal, però és com que jo he d'escriure 2.500 paraules sobre un tema que a mi m'agradi o del que jo vulgui saber-ne més en base a lo que és el camp que a mi m'interessaria més de cara a la dissertation, que és el TFG, crec, no sé ben bé. No sé, m'ho he de mirar bé perquè no... Sé el que he de fer per al proposal, però no sé de cara al tercer any, a l'últim any que faré, quina és la relació... Bueno, ja em preocuparé per això, però ho he d'entregar el 15 d'abril i això he de treure molt bona nota perquè a l'altre assaig que vaig escriure va ser horrible. Vaig treure molt mala nota, vaig treure un 4. Horrible. Llavors aquest l'he de fer com a mínim per arribar al 9. Com a mínim per arribar al 9, perquè si no, no m'arribarà a la mitjana. Sí. Llavors, tinc bastant temps i vull fer-ho bé, vull fer les coses bé, perquè el que més m'ha faltat aquest any ha sigut la falta d'organització, sens dubte. I ara que tinc una habitació gran, on puc tenir un escriptori, un lloc per dormir, un lloc per tenir llibres i coses obertes, anotacions, coses que m'inspiren i un lloc per treballar, ja no tinc excusa, només em falta organitzar-me i posar-me en sèrio i prendre'm a mi mateixa en sèrio a l'hora de comprometre'm amb mi i les meves idees. I el que vull fer per ser més disciplinada, perquè el que m'ha faltat aquest últim any ha sigut poder-me organitzar. Bueno, el primer any també va ser el mateix, o sigui, les notes van ser les que van ser perquè no em vaig poder organitzar i perquè perdíem massa temps amb el TikTok. Algun dia parlarem del TikTok. El TikTok, és que el TikTok, què és el TikTok? O sigui, no... Bueno... Jo crec que ja he estat parlant massa per avui. Vull anar al gimnàs, que també el gimnàs m'està ajudant moltíssim a... Em sento també quan surto del gimnàs i quan estic com suant i això de fer servir el meu cos i sentir-me com... que tinc aquesta encara energia de la joventut, aquesta vitalitat que corre per les meves venes. Sento que dic, sí que puc. I després m'ajuda a dormir millor... És que només genera coses bones i encertament és com addictiu, no? Bueno, em callo ja. Moltes gràcies i fins la propera, que potser és d'aquí 2 setmanes, 3 anys, 4 segons, 3 dies, no ho sabrem mai, però... Stay tuned!